la veritat és que ha costat perquè ha estat un any difícil, sí que teníem clar que teníem opció d'estar davant, però aquesta reestructuració del calendari ens ha fet passar pena fins al final. Tampoc sabíem si se realitzarien totes les curses que estan calendades damunt el calendari, però al final s'ha reestructurat tot i ja podem dir que som campions. Aquesta prova no ha estat la millor per nosaltres, hem acabat en sisena posició, però sí que és vera que ell havia de guanyar i nosaltres no puntuar, per tant nosaltres teníem molt a favor i no ha estat la millor carrera nostra, però al final l'objectiu principal era aconseguir el títol i en tornar cap a Mallorca en el títol, que és l'important. Sí, van començar la primera carrera i tot anar molt a prop del primer, van fer segons a 3 puntes del primer classificat. Després ens vam anar a Pobladura, que ja va ser després del confinament, no sabien com arribarien els rivals, clar, 3 mesos sense poder entrenar, o entrenar molt poc per dir en casa, en el que podíem fer, i allà sí que va ser el cop damunt la taula de 2 victòries consecutives. A partir d'allà ens anàvem a Ripoll i allà van aconseguir un tercer i una cinquena posició, i ara aquí hem acabat a la darrera prova amb una sisena posició. Al final jo crec que 4 podis en 6 carreres està bastant bé i ara ens queda ja preparar la pròxima temporada, que no sabem com vendrà. La més complicada per jo diria que va ser 2 caps de setmana seguits a Cal Rosal, perquè era un terreny que no era del meu gust i vàrem patir bastant. Estava banyat, era un riuet que aquí els mallorquins no estem acostumats a no entrenar, perquè aquí no tenim rius, i allà vaig patir una mica, també hi havia la pressió que el campionat no estava encara fet, per tant jo crec que allà va ser un dels punts més complicats del campionat. Això ja no ho sabem perquè cada any costa una miqueta més, cada any venen els lots més joves i els rivals no són fàcils. S'intentarà perquè al final jo crec que encara poden demostrar més coses i lluitarem l'any que ve per intentar tornar a estar davant. Jo des de petit estic practicant aquest esport i sí que és vera que no és tan mediàtic com MotoGP o Fórmula 1 mateix, però jo crec que és un esport que en ell hi primen els valors, perquè al final nosaltres, tots els pilots, tenim una amistat i jo crec que això va per damunt de qualsevol interès. Al final viuen 4 pilots en el món del trial, la resta dilluns han de seguir fent feina i fins al divendres per poder-nos pagar aquest mini-hobby que tenim, i jo crec que això és el que realment enriqueix aquest esport. A nivell de trial de Mallorca, per ser una illa tan petita, jo crec que està alt. Hi ha bastanta representació en el Campionat d'Espanya i pugen joves que tenen molt de futur. Sí que és vera que en el final nosaltres, en el Campionat d'Espanya, estem competint contra els millors pilots del món. Tenim pilots de la talla de Nadan Raga, que són campions del món absolut, que estan disputant de tu a tu el campionat. I al final això, diguéssim, que complica una mica l'accés en aquest tipus de campionat. Sí, en Joan Mir el coneixem ja des de petit, d'aquí de Mallorca, hem entrenat qualque vegada plegats, i sí, al final una llesta ha fet història, primer ho va fer en Jorge Lorenzo i ara ell. Jo crec que li queda un futur molt bo perquè és molt jove i és un pilot que ha demostrat la regularitat davant tots els seus rivals, perquè al final sí que només ha aconseguit una victòria, però ha estat allà en cada carrera i no sé quant de podis ha fet, que l'han duit a falta d'una carrera i ja s'ha proclamat campió. Sí, Nissan de fet ha donat 2 temporades bones, seguint campió d'Europa l'any passat i aquest campió del món júnior. L'any que ve ja té bitllet per anar al Mundial de Moto3 de MotoGP, i jo crec que l'any que ve serà un any interessant per tots els aficionats d'aquí de les illes, perquè al final tindrem un pilot a Moto3, un Moto2 en Augusto i a MotoGP en Joan Mir. Jo crec que serà un any entretengut.